Sí, penses que les preguntaré, no? O que preguntes vaig a la càmera. Però pues un robot no lo digo que perquè tallers yo la verdad es que disfruto de agarrar 4 placas de suelo y tallarles y montarles a la manera, ¿no? Tal vez no ha sido el mejor conservador de que estén así en la tabla, ¿no? La verdad es que lo que estaba comentando José, que no sé si la tengo antes, lo de la cola de conill. La cola de conill se gastava fa 30 anys o 25 anys, però és que se gastava fa 800 anys. I fa 1000 anys també se gastava la cola de conill. El que vull dir-vos és que en 30 anys no evolucionaran més que en 7 o 8 sigles o 10 segles, no? Jo ja dic, soc partidari de no perdre la creativitat artística, però bé, la maqueta és el que en aquest cas importa, la maqueta és el que s'ha de reproduir en gran, és diguem, l'essència, la idea de la falla. Després com se fa, si se fa en un robot, o se fa com està fent jo aquests últims anys, bueno, fa 4 anys o 5, perdó, que ho feien a mà, que tallaven la maqueta, la dibuixaven en el paper milimetral, després la passaven a sala, bueno, han sigut una sèrie de tècniques manuals que després s'han aplicat a la digitalització, a robots. No sé, jo crec que l'evolució és bona, passa que cada artista té un pensament, no? Jo a vegades som més de crear més en les mans que en un robot, però bé, jo penso també que quan tinc que amoldar-me les circumstàncies, per exemple, enguany que s'hi fet un cap que té 11 metres d'altura i una plària també d'un perímetre de 11 metres, per això és impensable, però home, he tingut de recurrir a subcontratar-ho i que una vegada feta la maqueta un robot ho faig en gran, perquè jo la veritat és que cada que un taller de gran me veia un poc incapacitat de muntar aquest volum sense que se deformara alguna cosa, perquè quan se fan les coses manuals és normal que les coses la mà de l'home té fallo, sin embargo una màquina és més precisa. Ja dic, soc el més conservador de la taula, però quan hi ha que recurrir a fer coses en el robot, pues soc el primer que pensa en arribar al puesto de la manera més perfecta possible, i si hi ha que anar davant en la tecnologia, pues avant. Claro, però tu ho has dit, no? Per exemple, en el projecte estàs en aquest fantàstic projecte de Cuba, també de Pilar, també de Pilar, i aquest fantàstic projecte de Cuba, aquest floreal, aquestes noves tecnologies seria impossible, no? Fer-ho. No. No seria impossible? No. Seria possible? Ahí está. Teoritzen. La verdad es que el proyecto que digo Alejandro, sería posible hacerlo, pero cuando de fer 8 falles tendría que fer unas 2. O sea que serían molt més costós. Sí, lo que estem dient és que les noves tecnologies lo que ajuden és a adelantar la faena i a ser d'alguna manera més ràpids treballant. No vol dir que tinga més o menys mèrit. Jo ja dic particularment, m'agrada més agarrar el 4 trossos de suro i muntar un ninot, que no portar-li una maqueta a un robot i que me'l faci. Perquè jo me sent millor fer-lo en directe que ho faci una màquina. Però si tinc que fer 100 ninots, pues, que vingui la màquina i m'ajuda un poc, no? O sigui que tot el paper d'esta vida i de fet, el més curiós de tot és que, i Alejandro pot corroborar, és que la tecnologia que s'ha aplicat en la digitalització i les màquines i els robots tot ve rodat, no? Des de les primeres drogues que se feien de fusta que venien de l'aerodinàmica dels avions o de les costells màgiques dels barcos, vosaltres sabeu que els barcos, per fer la forma que tenen, doncs porten unes costelles i després la manera va doblant-se perquè faci aquesta línia aerodinàmica. Doncs en la falla va el mateix. Quan volien fer un got tenien que fer un sadote de fusta i després posar altres fustes al contrari i aconseguien la forma. Tot ve d'un procés manual que s'ha tecnològicament modernitzat. No, bueno, sí, es cierto lo que está diciendo. De hecho, vamos, el tema de sacar puntos y seccionar, eso antiguamente ya lo utilizaban. O sea, quiero decirte que no es una cosa nueva. Y realmente es que seguimos haciendo lo mismo, pero al final es un poco en el hilo de lo que estabas diciendo antes. Bueno, pues si siguiéramos esa dinámica, cortemos la madera con un serrucho. ¿Sabes lo que te quiero
tomar 4 medidas generales. Ahora mismo pues se ha concentrado el interés, porque claro, realmente ellos están metiendo la matriz de lo que va a ser luego. Y es un poco como lo que estabas comentando de la cabeza. ¿Se podría hacer la cabeza? No, bueno, naturalmente se han hecho barbaridades y no había robots. ¿Sabes? Son aquí están en Italia, por ejemplo, ¿no? O la Estatua de la Libertad, si quieres que te diga, ¿no? O sea, hay cosas enormes que se han hecho, sí, pero ¿cuánto costaría? Al final es un sinsentido, porque el producto sería el mismo y te habría costado pues mucho más tiempo, mucho más dinero, mucho más de todo. Pero que el concepto de que el robot hace la falla, no, o sea, el óleo lo pintaron cuando se habla de o sea, si no tuviera óleo se habría pintado, y si hubiera tenido Photoshop, seguramente, ¿verdad? Que tuviera utilizado Photoshop, seguro. ¿Sabes? O sea, es así. Simplemente son cosas que te hacen la vida más cómoda. Yo no sé, por ejemplo. La verdad que es un adelanto muy grande. Muy interesante. Y que además para procesos y da más calidad. Pero bueno, el artista sigue estando exactamente detrás. Me pregunta que me dice que cuando pones una figura del robot ya está pintada. No, tiene que tener el escultor antes y después. Realmente el robot te facilita un trabajo. A mí me olvide, no, es que yo para el España sin el robot les puedo hacer como motivar, digo, ¿verdad? El tema del robot es que hay mucho trabajo. Antes de vender hay mucho trabajo invertido. Porque bueno, las maquetas, todos sabemos, hay una cantidad de horas para hacer las maquetas, proceso de digitalizar, y antes de que entre una pieza de corcho en el robot, pues hay una inversión muy grande de horas de trabajo. Yo diría que a lo mejor está hecho el 60% del trabajo antes de empezar. Eso no quiere decir que el robot de repente, por generación espontánea, te saca un remate de falla. Eso significa que el remate de falla ya viene trabajado y viene preparado para que esa máquina, porque la máquina hay que decir lo que quiere hacer. De patat, i de veritat, bueno, si pensa que són avantatges, també podrien tenir algun inconvenient, no? D'aquestes noves tecnologies en general, no? Aplicades, no inconvenients, no? D'algun desavantatge. Abans per a comentar el tema de la creativitat de l'artista. Tu penses que segur afecta a la creativitat de l'artista respecte a aquestes noves tecnologies? No, yo actualmente es que la creatividad está en la maqueta. Yo avui vull expressar un sentiment particular de que me troben més a gust fer tuninat en 4 trossos de sulo que no porto un robot. És una visió molt particular de les coses. Lo que també he dit és que no seria possible adelantar lo que estem adelantant per les noves tecnologies si no tinguérem la màquina de corte o el robot. No deixa de ser un adelanto, no, però això no vol dir que jo disfrute més de la feina. Però per una no tenen cap desavantatge aquestes noves tecnologies, no sé. Jo l'únic que pensé que ja fa uns quants anys enrere podíem ser primer artistes i després empresaris. Avui tenim que ser empresaris primer i després artistes, conforme funciona tot. Antes, las falles por la activa. No, yo quiero la cocinera y lo pagaré. Esta parte no me iba, pero yo que pago los treballadors en Bonet. O sea, que tot ha evolucionat i som o tenim que ser més empresaris que artistes. Antigament sí que podia ser un artista i... ¿Has pagado el plus este mes? És que pagui la llum jo ara, ho arreglo del tot. Pagui la llum. La mascleta, n'hi havia mascleta. Sí. Té permís per la mascleta. Battery. A mi em fa mal el braç. Molta mal el braç, aquí el sobaco. I Fran, anem a llevar-te el zoom així. Ai. La mal el sobaco. Hem estat pensant, a partir d'ara és només àudio. Planetes y que a la semana, pero sí, es que pensen y no